Hola, tens un minut? Et dono la benvinguda a l'espai Tot deixa marca, l'espai més breu de la televisió. Soc Guillem Recolons i avui us parlaré de marca personal i concretament us vull explicar què significa això de Tot deixa marca. Bé, nosaltres som hereus de la discreció, som hereus d'una generació que es diu silenciosa, dels nostres pares o avis, en què sempre ens recomanaven que mai donéssim un pas ni endavant ni endarrere, que d'alguna manera ens quedéssim en aquest punt mig de la discreció. Avui en dia és veritat que l'entorn que tenim ha canviat molt, ens hem digitalitzat a marxes forçades en molts casos, i el que veiem és que si nosaltres no comuniquem, potser seguim existint però no ens trobaran pas. I per tant és molt important que nosaltres siguem conscients de que tot comunica, el que fem però també el que no fem, el que diem i el que callem. Per tant, l'absència en aquest moment no és solució de res. I per tant us recomano que prengueu les regnes de la vostra marca personal tant en el terreny offline o tradicional com en el terreny online o digital, perquè avui en dia els dos estan completament fusionats. Us veig a la propera.